Litotúria patrocina l'oratge. Bona vesprada, hem començat el dia amb núvols baixos al litoral de Castelló, boires a l'interior sud de València, interior d'Alacant, però amb el pas del temps anar trencant-se i el dia queda completament assolellat. Però demà tenim alguns canvis, però anem de moment a veure eixos núvols baixos de primera hora del matí al litoral de Castelló, eixes boires que han afectat les zones de l'interior, sobretot d'Alacant, com anaven dissipant-se al llarg de les pròximes hores, i per l'altra banda del Meteosat podem comprovar com ja entra esta franja de núvols anunciant eixos canvis de temps. Esta és la franjeta de núvols que demà s'acabarà creuant i que podria donar alguna precipitació a última hora del dia. Les temperatures màximes d'avui o no han patit canvis o han pujat lleugerament. Trobem les temperatures més altes en punts de la Safor, al voltant dels 18 i dels 19 graus. A les capitals les temperatures han quedat entre els 17 graus de Castelló i València, els 16 d'Alacant. Des del centre cap a la costa trobem temperatures entre els 15 i els 18 graus i des del centre cap a l'interior temperatures entre els 10 i els 14 graus. Demà, situació meteorològica amb una xicoteta novetat. El vent començarà a bufar de nou de mestral, això farà baixar les temperatures de nou de nord cap al sud de la comunitat. Atenció, perquè el vent podria bufar a partir de la vesprada amb força a les zones de més al nord de Castelló, i a les comarques del centre del sud hi haurà el moment al llarg del dia que el vent bufarà de tramuntana, de gregal, aportant alguna més d'humitat, i no descartem que a última hora del dia o abans de que acabi la jornada puguin registrar-se algunes precipitacions de caràcter dèbil en les comarques del sud de València, del nord d'Alacant, sempre en les zones més pròximes al litoral. Les temperatures màximes a la baixa, temperatures màximes que amb dificultat tocaran els 15-16 graus, com a molt les 10 graus en punts de litoral d'Alacant, i també baixaran les temperatures 2-3 graus a les comarques més centrals i en punts de l'interior on les temperatures de nou quedaran per davall dels 10 graus. Situació meteorològica que sembla que s'inestabilitza de cara al cap de setmana. Divendres serà un dia més fresquet, però encara amb vents de ponent, pas de núvols i sense precipitacions. I dissabte, tot i que anunciem possibilitat de precipitacions, sembla que no arribaríem fins a última hora del dia. Pluges que entrarien a partir de la vesprada per les comarques de l'interior acabarien tocant zones de litoral. Fins i tot dissabte podien pujar un poc les temperatures, i diumenge començaríem el dia amb presència de núvols i algun ruixat de caràcter dèbil a la meitat sud de la comunitat, però ràpidament s'imposarà el vent de mestral, agranarà la nuvolositat i fins i tot baixaran un poc les temperatures. Litotúria ha patrocinado l'oratge.